neutres o altres. Jo espero que m'adoni la raó. Seguint en aquest sentit, jo tinc una moció del 7 de març del 2011. És una moció sobre l'aeroport de Girona que vam consensuar tots els grups, menys el Partit Popular, més extensa en quant a la part d'acords en el que continuo estant d'acord. No he canviat d'opinió entre el 7 de març i avui 26 de juliol. És cert que del que proposa la portaveu del Partit Socialista estic d'acord amb els 4 punts, però també hi votaré en contra. Però a mi em semblen insuficients. És a dir, falta ENA, falta el Ministeri de Foment, evidentment, no. Una situació com la de l'aeroport no competeix solament a la Generalitat de Catalunya. Competeix a ENA, competeix a Foment. I per això, amb una sèrie d'articles, el 5, instàvem el Ministeri de Foment a garantir tota una sèrie de coses. En el 6è també instàvem el Ministeri de Foment i a ENA. En el segon plantejàvem la Generalitat i el Ministeri de Foment. Jo penso que amb una mica més de temps hauríem pogut agafar la proposta que ens presentava el Partit Socialista i aquesta, m'enxembrar-la bé perquè no tinguéssim contradiccions. Aquesta és una de les realitats que l'aeroport hem de portar. És cert que els darrers dies ens ha generat més preocupació sobre la preocupació que ja tenim. I és cert que probablement el Partit Socialista, com d'altres, hem estat tentant en aquest ple d'emocions doncs de situar-la perquè en el nostre voltant es demanava, bueno, i l'Ajuntament, què pensa, què fa? En aquest sentit, els punts que diu el Partit Socialista, jo també els penso i els crec. Ara bé, hi ha una sèrie d'apartats que encara tenen normes interrogants. L'acció del Ministeri de Foment en tot aquest període. La visió d'ENA sobre l'aeroport del Prat i l'aeroport de Girona. El paper d'algunes institucions de promocionar unes determinades companyies i ara teòricament discutint i castigant d'altres. Són una sèrie d'aspectes que nosaltres com a gironins no podem ser espectadors. En aquest sentit, torno a repetir. Més enllà d'aprovar o no, jo li donaré el suport a aquesta moció, com li vaig donar el 7 de març, sí que convindria que els portaveus, amb més tranquil·litat, plantegessin a l'Ajuntament, en el conjunt de l'Ajuntament, una sèrie d'accions continuades amb la societat civil per protegir, per fer avançar, per assegurar que l'aeroport de Girona no entri en una crisi irreversible.